Una sessió plenària que ha estat especial per dos regidors del PSC que han deixat la seva acta de regidors. Com ja us vam explicar, Noa Monràs ha estat nomenada directora general per la promoció i defensa dels drets humans a la Generalitat i emprèn un nou camí. D'aquesta manera s'ha acomiadat després d'un any i mig de mandat on ha portat regidories com habitatge, LGTBIQ+, i educació. Crec que ser regidora no és només una tasca administrativa o política, sinó també una tasca humana, perquè aprens a escoltar, aprens a dialogar, a confrontar diferències també entre nosaltres, però sobretot també a posar per sobre de tot el bé comú de la nostra ciutat de Mollet. Estic orgullosa d'haver compartit aquest camí acompanyada de tots i totes vosaltres,